Nou unboxing, aquest cas Norma Editorial. Paquetarro. A veure, què tenim? Les novetats de Norma que arriben en aquest tros de paquet. A veure, això s'obre fàcil. Perfecte. Guardarem el cúter. Cartronet per amortiguar els cops. Anem a deixar-lo a terra, després el llançarem i el reciclarem. I aquestes coses, ops, doble embalatge. Ah, no. Perfecte. Què tenim? Chainsaw Man, edició en català, i una nova història de Fujimoto, Look Back. Una història petiteta de Fujimoto. Què més? Amb l'esperada segona i desvi final de Noir Burlesque, aquest noir tan xulo que ens publica també Norma. Què més tenim? Home, una novetat de Daniel Torres. Daniel Torres, com sempre, molt bé. A veure què ens porta aquesta vegada el valencià. Algunos maestros, toda la verdad. I, per acabar, oh, totxaco al canto, traiem la caixa, que es vegi bé aquí la perla de la corona, que és el Grito del Pueblo de Tardí i Boutrin, amb la nova edició integral que comentarem també properament. Tot això ho trobarem en el Friki Online. Salut, Lligicòmics!